Hi ha qui ha traslladat el seu despatx a casa. Hi ha qui ha hagut de traslladar un plató de televisió sencer. Marta Flix, economista i comunicadora, nascuda a la Vall d'Uixó, formada a la Universitat de València, copresenta el magazín de la vesprada en 4, la televisió. Magazín Todo es Mentira. I fins fa uns dies estava en el plató, però esta setmana ja han arribat els símptomes del coronavirus, així que ara ella és a aquest plató general un plasma i, a més de les col·laboracions que fa, com ara el Huffington Post i el seu videoblog, la podem veure cada vesprada des de casa. Marta, com vau viure el traspàs d'una rutina tan agressiva com la d'un programa de televisió? Tu, l'inici dels contagis, com ho recordes, els distanciaments progressius... Efectivament, en la televisió ho vam viure perquè, a més, som un programa de televisió que estem molt en contacte, vamos, un programa d'actualitat i d'entreteniment, no? L'equip, a més, és molt numerós. Fa un any i pico que l'estem fent, som, a més, molt afectius, mos duem molt bé, és un equip molt jove. I, claro, d'aquesta cosa tan ruïdosa, viva, dinàmica del dia a dia, perquè, a més, en les sales està la redacció, després estan les sales d'edició i tal, i, claro, la gent treballa en les sales d'edició, que te vaig a contar, treballen molt junts, el periodista, en l'editor i tal. I, claro, de tot aquest holgorio tan numerós, tan jovial, tan... a passar a una reducció d'equip radical per previndre, no? Per una quarantena de prevenció. Ixa cosa, el que la televisió Mediaset, que és on jo treballo, se buidara de la nit al matí, que el menjador estiguérem a 2 metres cada un de distància, que estiga tot ple d'expendedors de desinfectant, tots en mascarilla, que poquet a poquet pues ja no hi havia maquilladora, mos teníem que maquillar nosaltres, perquè, claro, peluqueria podies, però maquillatge no. I aquesta cosa d'una desafecció, d'estar tot desolat, no? Però literalment, no? Perquè no te creues en molta gent, inclús pareix que hasta el contacte visual siga com, ai, esta cosa de mos entenem entre nosaltres, no? És que en Madrid ha sigut molt heavy, perquè, bueno, és una de les, bueno, és la comunitat més afectada per el coronavirus, i la veritat és que ha sigut molt fort, no? I sobretot el contrast d'arribar a casa, jo perquè al principi, les 2 primeres setmanes, he treballat per serveis mínims i tal, però ha arribat un moment en el que tinc una sintomatologia que pot ser compatible, que és compatible segurament en el Covid-19, i llavors ja me he de quedar a casa a fer teletreball, però vamos, jo sí, ja treballava i tornava a casa. Ara estàs contagiada, pel que sembla, però amb l'ambient en la tele i eixint tots els dies des de casa, no sé si t'havies fet molt paranoica. Pues mira, jo vaig tindre... quan anava a treballar, i també en casa també, me prenc la temperatura 2 vegades al dia, que és el que se suposa que se té que fer per tindre un control. Mai en ningú cas he tingut calentura. I el cap de setmana passat, dissabte i diumenge, me vaig constipar. Tenia un constipat normal, un constipat pata negra, i se me va passar i vaig notar que no tenia olfato ni sabor, no sabia que... Estava netejant la casa i me va dir el meu home, diu, ostres, has posat massa amoníaco i tal. I dic, què? Dic, si no fa olor. I ahir me dic, ostres, dic, no olora. I vaig posar colònia i no olorava res, i ja el menjar no res. I li vaig tocar al meu metge de cabecera i ja me va dir, queda't en casa, ja no puguis fer res, aísla-te, no només confinate, sinó aísla-te dins de casa, una habitació per tu, dorm en una habitació separada i tal. I no vaig tenir ningú tipus de paranoia, sí que he pensat molt, perquè, clar, els meus pares estan allí, en Vall d'Uixó, en Castelló, i sí que he pensat molt en, ostres, quant temps fa que es vaig veure, vaig a advertir-los que no podem fer, què tal, quan encara estava molt incipient allí, que pense que encara no tenia molta consciència, no?, de lo que mos venia a tots damunt. I en paranoia jo no... De fet, no he tingut ningun símptoma més i me trobo perfectament, d'energia, faig esport a casa, vull dir, continuo treballant, en teletreball i tal, però sí preocupar per intentar fer una traçabilitat de veure en què havia estat, quan havia estat en una persona major, l'última vegada que havia donat la mà a algú, o un bes, o un... I això sí, per protegir, no?, aquesta cosa que t'he dit
per protegir els majors, no? que en fi, que al final són els que més possibilitats, vamos, els més vulnerables, no? En això. El canvi de rutines ha sigut molt radical per a tu? Sí, canvi radical, perquè a més jo sóc una persona, m'agrada prou estar en casa i tal, però sí que sóc una persona que treballa moltíssim i treballa fora de casa, quasi sempre en eventos, en presentacions, en la tele, i el meu dia a dia ha canviat, pues, sí, radicalment, o sigui, mal sé, faig esport, i sí, a fer esport, claro, intenté fer esport a casa, tres o quatre vegades a la setmana, dos o tres, igual. pues llegis la premsa, que també la premsa és, pues, en fi, el que estem veient, no? que necessitem també una miqueta d'alivio en aquest sentit, però bueno, és el que n'hi ha, i a més jo tinc que estar molt, molt pegada a la informació. I no res, dine, faig el programa en un equip que m'ha enviat Mediaset per a poder continuar treballant, parlen, tenim tot, claro, per videoconferència, fem les reunions de guió, tot s'ha convertit en la movida s'ha convertit en una cosa 2D, de dos dimensions. Ya llevamos una docenita de días confinados, día arriba, día abajo, y claro, estamos ahí enseñando la patita, que somos humanos, cuando las situaciones negativas parece que se van a quedar así para siempre, pues sale lo peor. De cada uno que le vamos a hacer, nos ponemos nerviosos, ya la... Es en ese momento donde se nos ven las costuras, las carencias, las frustraciones, los encefalogramas. La ultraderecha saca a pasear las falsas disyuntivas. ¡Cultura o sanidad! ¡Hombre! ¡Da la mierda! Si por vosotros fuera estaría todo privatizado y solo se salvaría el que pudiera pagarse la sanidad. Por favor, no te olvides luego cuando vayas a votar, ¿eh? Està intensificant-se la teua relació telefònica o de videotelefonades amb els teus pares a la Vall d'Uixó? Sí, jo parlava amb ells per telèfon pues, dos vegades al dia o tres, es toca contínuament. Sí que és de veres, jo tenia un viatge perquè sóc anant una vegada... intentar anar una o dues vegades al mes a Borels, i jo tenia aquest últim viatge programat, el tenia el 21 de març o aixina, i ja es vaig tocar i es vaig dir, este viatge no el vaig a poder fer perquè bueno, és molt arriesgat que jo vaig, perquè ara són bombes biològiques total, empates. I dic, considero que no tinc que anar i efectivament després ja se va fer el de l'estat d'alerta sanitària i ja no vaig poder, no? Però ja sabia que aquest viatge no el tenia que fer només per prevenció, no? I per precaució. I no res, així és que nosaltres parlem per Skype, parlem dues vegades al dia, per dematí, per veure què tal està, tenim un xat amb la meva germana també, que viu així, i bueno, i mos veiem dues vegades al dia i és prou reconfortant i pues, bueno, també me veuen per la tele i tal. O sea, soc una afortunada en aquest sentit perquè bueno, me van bé en dia a dia i estem en contacte, encara que bueno, mos estranyem moltíssim, clar, evidentment, però sí que hem intensificat en imatge en contacte, sí, perquè jo també es necessite veure ells. I a tot això, un augment d'audiència en el programa, una pujada de quantitat de persones que veuen el programa. Com es gestiona una muntanya d'informació inèdita, transcendental, sense deixar darrere eixa barreja que feu al teu programa mig d'entreteniment i informació? No sé si tracteu de controlar molt l'equilibri amb el to. Pues mira, respecte a lo primer que me comentaves de les audiències, sí que és de veres que el ser ha pujat el percentatge de persones que veuen, però és que un percentatge un 5,8 d'audiència ara mateix són moltes més persones de lo que era. Claro, és molt més. Antes eren 700.000 o antes eren 600.000 i ara és 1 milió, claro. I això és l'explicació, no? I sí que és de veres que és una oferta que ara mateix la gent està seguint des de casa, no? Nosaltres intentem dur, o sea, no perdre la essència de l'humor, perquè és fundamental, no podem perdre l'humor en este moment, però sí que intentem dur un especialista, intentem dur un periodista o diversos periodistes en funció del dia, i el que estem intentant és apropar, primer, en fi, destapar totes aquestes pilleries que s'estan fent, pues, en el tema de les mascarilles, en el tema, en fi, intentar desvelar les trampes que se poden fer els especuladors en temes tan impressionants com és el tema de la sanitat, no? I intentem
destapar aquest tipus de mentides. I després estem començant a dur testimonis, a dur històries, no?, de la gent. Pues una dona que fa mascarilles en casa, estem duent a filòlegs, a filòsofos, a antropòlegs, a pensadors, no?, que ens ajuden a discernir, a pensar. Per suposat a personal sanitari que ens conten la realitat de primera mà i bueno, i estar molt en contacte amb l'actualitat. I sí que tenim cura en el sentit en el que humanitzem les coses, no? I no volem, en fi, fer algo sensacionalista. Estem intentant no caure en això, perquè és el fer sensacionalisme és molt golós des del punt de vista mercantil, no? Però és que nosaltres no anem per ahí. I jo crec que estem fent un bon servei. I moltes vegades, jo us ho dic, no?, als companys i tal, a Risto, a la direcció, em dic, és que som com un servei públic ara mateix. Estem fent, pues això, un servei públic. I que pense que és el que estem obligats a fer com a professionals.